Com ho portes? No tenim educació física, oi? Bé, sí, no em veig gens a gust. Tinc unes agujetes d'ahir l'entrenament. Com que agujetes? Què passa? Voldràs dir cruiximents, no? Sí, això, cruiximents. Un cruiximent és un dolor muscular que tenim les persones l'endemà d'haver fet exercici físic. El català correcte, passa! Què has comprat? Una llibreta de català per tenir bé els apunts. I t'han sobrat algunes monedes per comprar el berenar? No, algo de calderilla. Com que calderilla? Voldràs dir xavalla, no? Sí, l'acostum. La xavalla és un conjunt de monedes de metall no preciós que utilitzem per comprar coses de poc valor. El català correcte, passa'l! Ei, com estàs? Ja portes 2 dies sense venir al col·le. Per què vas amb mascareta? No t'ho havia dit? He donat positiu. En sèrio? Com que has donat positiu? Com que en sèrio? Es diu de debò. D'això no en tenia ni idea. A partir d'ara ho diré bé. És una locució adverbial per afirmar el que està dient algú. El català correcte. Català correcte, Passa'l. Ei, què tal? Com vas per casa? Hem d'escollir un delegat per classe. Tu creus que ho faria bé? Sí, clar, jo t'apoyo. T'apoyo? Això no està ben dit. És et dono suport. Donar suport és una perífrasis verbal. En aquesta situació vol dir recolzar les idees d'algú. El català correcte. El català correcte, Passa'l. passa'l. Saps què em va passar ahir? Què et va passar? Doncs estava caminant per un carrer i de sobte va passar un home que em volia robar el mòbil. Com pots dir això? Que sí, que de veritat em va passar. Això ja ho sé. Em refereixo que com has pogut dir de repent. Com es diu? Es diu de cop i volta. Ah, sí, gràcies per corregir-m'ho. De cop i volta és una locució adverbial que fa referència a un esdeveniment sobtat. El català correcte, passa'l. Passa'l!